semifinal. Aquí al davant tenim preparats els obsequis. Us heu fixat bé amb tot el que teniu d'aquests premis? Us heu fixat? Suposo que això també us dona més ganes. Esteu nerviosos, que us veig molt callats. No? Tenim rellotges, sabatilles esportives, tenim de tot, i el premi principal serà una tablet. Ho sabíeu? Bé, com sempre són, ja ho sabeu, són 5 nivells. Són 5 nivells, haureu d'anar superant tots aquests nivells. I abans de començar, com sempre, que ja durant tots els anteriors programes hem fet menció, perquè aquest any Pica i Entres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans, que durant tot aquest 2013 celebren el seu centenari de la publicació de les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans. I nosaltres, des del programa, també ens sumem a aquesta celebració d'aquest centenari que va posar fi a l'anarquia ortogràfica. Per això comptem amb la seva presència i amb la seva imatge aquí al nostre plató i amb un premi molt especial que s'emportarà al centre guanyador. O sigui que un aplaudiment també per aquest centre que està celebrant el seu primer centenari. Esteu a punt per començar? Vosaltres també esteu a punt? Sí, el públic també està a punt per començar amb el primer nivell? Sí? Doncs comencem al nivell 1. Va, primera paraula d'aquest nivell 1 per tu, Òscar. Flama, flama. Flama, F-L-A-M-A. Correcte. Salim. Jo crec que hauríeu de guardar les forces millor pel final, quan comencem al nivell 4 i 5, que aquí sí que us necessitaran més, o sigui que podem guardar les forces una mica més cap al final. Va, continuem. Laura. Silenci, que si no, no escoltarà la paraula. Ideal, ideal. Ideal. I-D-E-A-L. Correcte. Recordeu, guardem les forces pel final. Joan? Llaüt, llaüt. Llaüt. L-L-A-U amb dièresi T. Correcte. Núvol, núvol. N-U amb accent, de baixa, O-L. Última paraula d'aquest nivell 1 per tu, Andrea. Peix, peix. Peix. P-E-I-X. Correcte. I Pol. Serra, serra. Serra. S-E-R-R-A. Correcte. Tanquem aquest primer nivell i abans, error meu, més important, no us he repartit les vides. No us he repartit les vides. Per qui m'heu avisat vosaltres? Gràcies, té. Vides per cadascun. I ara sí, continuem i comencem al nivell 2. Vale? Sí? Va, nivell 2. Òscar. Sisplau, amorosa, amorosa. Amorosa. A-M-O-R-O-S-A. Correcte. Feixisme, feixisme. Feixisme, feixisme. Feixisme. F-A-I-I. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula és una E, no pas una A. Bé, retirem aquesta primera vida. I continuem amb aquest nivell 2. Sisplau, silenci. Escabeig, escabeig. Escabeig. E-S-C-A-B-E-T-X. Correcte. Laura. Sotabosc, sotabosc. Sotabosc. S-O-T-A-B-O-S-C. Correcte. Andrea? Sí? Inrevés, inrevés. I, inrevés. I-N-R-E-V-baixa. M accent tancat, S. Correcte. I última paraula, atenció, per tancar aquest segon nivell. Camisola, camisola. Camisola. C-A-M-I-S-O-L-A.
Correcte, molt bé. Ara sí. Això, de moment, anem molt igualats, eh? Tanquem aquest nivell i ara us repartiré. Tanquem aquest nivell i anem cap a l'embarbussament. Us reparteixo, com ja sabeu, una targeta a cadascun de vosaltres. Són 25 punts, com sempre. I un de vosaltres l'ha de llegir correctament. Vocalitzant, amb tranquil·litat. Ho teniu ja, vosaltres? Sí? Ho llegiràs tu, Òscar? Sí. Sí? Ho tens? Sí, sí, ho tinc. Ja saps, tu ja saps com funciona això. Sí. Tranquil·litat, vocalitzant i sense pressa. Quan vulguis. La boteta de vi, vi té. Té tap, tap té. Té tap i tapó, tap i tapó té. L'equip de l'Àgora. Laura, sí, ho faràs tu? Ho tens? Doncs una mica de silenci perquè pugui llegir-ho, sisplau. La tata d'en Tato ha trobat una patata dins la seva sabata. Pots tornar a repetir-ho? La tata d'en Tato ha trobat una patata dins la seva sabata. També per vosaltres. De moment, com ho esteu portant? Sí? Bé? No us dieu res més? Escola del Tau? Bé, contents? I vosaltres? Com ho esteu portant? Sí? El públic també? Bé? Bé, doncs continuem i anem ara cap al nivell 3. Comencem amb tu, Òscar. Escalivada, escalivada. Escalivada. E, S, C, A, L, I, V, baixa, A, D, A. Correcte. Laura. Diafragma. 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 D, I, A, F, R, A, G, M, A. Correcte. Emergència, emergència. Emergència. E, M, E, R, G, E amb accent obert, N, C, I, A. Laura, silenci, sisplau. Enverinar, enverinar. Enverinar. E, N, V, baixa, E, R, I, N, A, R. Correcte. Andrea? Accidental, accidental. Accidental. A, C, C, I, T, E, N, T, A, L. Correcte. I última paraula d'aquest tercer nivell. Misteriós, misteriós. Misteriós. M, I, S, T, E, R, I, O, amb accent tancat, S. Correcte. I ara sí que podeu aplaudir perquè hem acabat aquest nivell 3. Més fort, animeu-nos una mica. I ara és moment de fer l'endivinalla. Doncs som ja a l'endivinalla. Comencem amb la primera. Ja sabeu que són 25 punts. Qui primer premi el botó, el pulsador, intentarà dir la resposta. Si és correcta, sumem aquests 25 punts i si és incorrecta, farem rebot a l'altre equip. Primera endivinalla. Els pares són alts, les mares petites, els fills són primets i blancs són els nets. Necessitem una resposta. Sí? A veure, Joan, vostre equip. La Rosella. La Rosella. Comprovem. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Vosaltres, arrisqueu. Us la torno a llegir-la. L'última vegada ja. Els pares són alts, les mares petites,
els fills són primers i blancs són els nets. Una resposta, va. Què podria ser? Intenteu. Fem compte enrere. 3, 2, 25 punts que se'n van. 1 i... La solució d'aquesta endevinalla són els pins, les pinyes i els pinyons. Bé, per allà hi ha gent que potser ho sabia, oi que sí, del públic? Sembla? Va, continuem, perquè encara podeu guanyar 25 punts amb la següent endevinalla. Va, fem silenci, que llegim la següent endevinalla. Dos vidres d'aparador. De fora sols hi veus dues nines, però des de dins es veu de tot. Torno. Dos vidres d'aparador. De fora sols hi veus dues nines, però des de dins es veu de tot. Sí? Les ulleres. Anem a veure. Correcte. Correcte. Doncs arribats fins aquí, anem a fer recompte de punts, a veure quina quantitat de punts heu sumat fins ara. Escoltem, a veure. Les puntuacions en aquestes alçades del programa són les següents. L'Escola Tau ha aconseguit sumar 230 punts. I l'Àgora Sant Cugat International School ha aconseguit sumar-ne 185. Satisfets tots els equips amb els resultats, amb la puntuació que teniu? Vosaltres també satisfets? Ara això ja sí que es comença a complicar. Nivell 4, i ara, com dèiem abans, sí que necessitaran el vostre suport i que els ajudeu amb els aplaudiments. Va, doncs comencem aquest nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Apia. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu 220 de Terrassa. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Doncs comencem aquest nivell 4. Com sabeu, ja les paraules comencen a comptar 40 punts. Comencem per tu, Òscar. Infatigable, infatigable. Puc demanar ajuda? Sí. Ajuda. Que no es fatiga, que no es cansa. Infatigable. Infatigable. I-N-F-A-T-I-G-A-B-L-E. Correcte. Paraula per tu. Micològiques, micològiques. Ajuda. Relatives a la micologia, és a dir, a la part de la biologia que estudia els fongs. Micològiques. Micològiques. M-I-C-O-L-O-G-I-C-A-S.
O, L, O amb accent obert, G, I, Q, U, E, S. Correcte. Joan, per tu. Atenció, eh? Pixarreixes. Pixarreixes. Ajuda. Ajuda. Persona ociosa, és a dir, que no fa res. Pixarreixes. Pixarreixes. P-I-X-A-R-E-I. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb un guionet. Guionet, clar. Aquesta ja és complicada. Haig de demanar la Dina. Això ja es comença a complicar, eh? Va, per tu, Laura. Tricromàtics. Tricromàtics. Ajuda. Fets amb tres colors. Tricromàtics. Tricromàtics. T-R-I-C-R-O. Incorrecte, has dit C. Aquesta lletra en català es diu C. Un aplaudiment. Retirem aquesta primera línia. Va, queden dues paraules només per acabar aquest quart nivell. Va, silenci perquè si no, no escoltaran la paraula. Andrea, aixequessin, aixequessin. Aixequessin. Pista. Imperfet de subjuntiu. Elles enlairessin algú o alguna cosa. Aixequessin. Aixequessin. A, I, X, E, U, U, E, S, S, I, N. Correcte. Nicole, per tu l'última paraula d'aquest nivell. Superfluïtat. Superfluïtat. Ajuda? Sí, sisplau. Qualitat de superflu, és a dir, d'allò que no és necessari i que no ve a res. Superfluïtat. Superfluïtat. S-U-P-E-R-F-L-U-I-T-A-T. Incorrecte, aquesta I porta dièresi. Aplaudiments per a l'equip, agafem la vida. Bé, de moment les coses, vosaltres no teniu cap comodí i vosaltres de moment tu, Òscar, mantens un comodí. Doncs anem ara a fer la frase feta. Bé, ara ja sabeu això com funciona, llegiré un context i m'haureu d'explicar dins aquest context què significa la frase feta, d'acord? Comencem per vosaltres. El context és: la veritat és que la meva feina és molt tranquil·la. Ho passo amb una cama damunt de l'altra. Què vol dir passar-ho amb una cama damunt l'altra? Són 25 punts i vosaltres també aneu pensant, perquè si s'equivoquen faríem rebot. El públic silenci perquè han de pensar-s'ho bé, a veure què vol dir aquesta frase feta. I vosaltres ja sabeu que no podeu dir res. Us torno a llegir el context? Sí. No? Sí o no? Sí, bueno, si ho aclarem. La veritat és que la meva feina és molt tranquil·la. Ho passo amb una cama damunt l'altra. Ho teniu? S'esgotarà el temps si no dieu una resposta. Va, doncs, sí? Que no fa gaire feina i que el que fa, doncs, ho fa tranquil·lament. No fa gaire feina, o sigui, no treballa massa. Anem a comprovar. Correcte. 25 punts per nosaltres. Bé, següent frase feta. El context és: s'ha de vigilar quan ve a casa perquè li agrada fer córrer l'ungla. Què vol dir fer córrer l'ungla? S'ha de vigilar quan ve a casa perquè li agrada fer córrer l'ungla. Què vol dir? Sí? Necessitem una resposta. Doncs vol dir que li agrada tocar-ho tot. Aquesta seria la resposta. Tocar-ho tot. Que li agrada tocar-ho tot. Sí. Sí? Anem a comprovar-ho.
No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Vosaltres. Pots repetir? Sí. El context. S'ha de vigilar quan ve a casa perquè li agrada fer córrer l'ungla. Aquesta és l'última vegada, ja que ho repeteixo i necessitem una resposta, ja. Fem compte enrere. Doncs que tres... acostuma a arribar tard. Acostuma a arribar tard. Anem a comprovar. No, aquesta frase, aquesta resposta tampoc és correcta. Fer córrer l'ungla significa, senzillament, robar. Era difícil, eh? Era complicada. Va, continuem i anem ja cap a l'últim nivell. Es comença a complicar cada vegada més i comencem al nivell 5. De moment la cosa m'estan dient que va igualada, més o menys igualada, però aquest és l'últim nivell, com sabeu són 100 punts cada paraula, o sigui que encara podeu sumar molts punts i està per decidir amb aquest nivell. Sí? Comencem. Comencem per vosaltres, Òscar. Silenci. Primera paraula. Espantaocells. Espantaocells. Ajuda. Ajuda. Ninot o qualsevol altre objecte que es posa en un conreu per espantar els ocells. Espantaocells. Espantaocells. E-S-P-A-N-T-A-O-C. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu sense cap guió. Aprovem el comodí. I continuem. Laura. Fosforescència. Fosforescència. Pista. Llum que emeten certs cossos que han estat exposats a la llum o altres radiacions, com ara el fòsfor. Fosforescència. Fosforescència. Sí. F-O-S-F-O-R-E amb accent obert. Incorrecte. La E que porta accent obert és la següent, no pas aquesta. Bé, Laura, quedes eliminada. Pots seure. Adverbalia... Silenci, sisplau. Adverbialització. Adverbialització. Ajuda. Acció d'adverbialitzar, és a dir, de donar a un element lingüístic la funció d'un adverbi. Adverbialització. La pots repetir? Adverbialització. Ara m'he equivocat jo. Adverbialització. Adverbialització. A, D, B, baixa, E, R, I, B, I. Incorrecte. Primer has dit... Primer has dit I i havies d'haver dit la B. Has invertit l'ordre d'aquestes dues lletres. Que anaves bé, no passa res. Aplaudiment pel Joan, també. I continuem amb tu, Laura. Estira i arronsa. Estira i arronsa. Ajuda? Sí. En una negociació, alternança d'exigències i concessions. Estira i arronsa. Estira i arronsa. E-S-T-I-R-A-I-A-R-R-O-N-S-A. Ara, aplaudiments. I última paraula per al vostre equip, per tu, Andrea. Gegantinament, gegantinament. La pots tornar a repetir? Sí, si vols ajuda, també. Sí, també. Gegantinament, d'una manera gegantina, gegantinament. Vale. Gegantinament. G-E-G-A-N-T-I-N-A-M-E-N-T. Reivindicareu, reivindicareu. Ajuda. Futur. Vosaltres reclamareu allò que us pertany. Reivindicareu.
reivindicareu. R, E, I, V baixa, I, N, D, I, C, A, R, E, U. Molt bé. Doncs ja hem acabat aquest nivell 5. Us podeu aixecar. Us podeu aixecar, tu també et pots aixecar, Joan. Què? Com esteu? Sí? Sí. Vosaltres? Com esteu? Ja hem acabat, ara anem a escoltar la puntuació, però abans expliqueu-me una mica sensacions que heu tingut. Nervios? Ara ja no. Ara que ja hem acabat. Tu també, Laura, nerviosa? No, ara ja no. Ara ja no, i tu, Pol, estaves més tranquil, no? Sí. I vosaltres què? Que em comenten que per aquí molt nerviosos, però que ara s'han quedat. Sensacions vostres, ara que ja hem acabat aquesta primera semifinal? No sé, pues, neguitosos per saber els punts, a veure qui... Neguitosos, si no, ganes de saber sí, els punts. Doncs anem a escoltar a veure quina és la puntuació que ha aconseguit cada equip. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. L'Escola Tau ha aconseguit sumar 435 punts. I l'Àgora Sant Cugat International School ha aconseguit sumar-ne 425. I a vosaltres també. I ara sí, nosaltres ja ens acomiadem d'aquesta primera semifinal, però encara continuarem, o sigui que fins la propera, fins al proper programa de Pica Lletres. Ara sí, podeu aplaudir i ens acomiadem. L, I, V baixa, A, D, A.